Bona vesprada i moltes gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial. Encara he de pesigar me per acabar de creure'm el que està passant. Ahir va ser un dia carregat de nervis i, i d'emocions i voldria començar per dictar un, per dedicar unes paraules a tota aquesta gent que venia a abraçar-me i a donar-me un bes. I jo no podia dir quasi ni una paraula i respondre les seues mostres d'estima. Moltes, moltíssimes gràcies a tots i totes. Família, amigues, amics, membres de la meva comissió, avinguda de Manuel de Falla Tamarindos, del sector Campanar i la meva volguda federació Benicarab Campanar. Per compartir els nervis, per esperar aquesta telefonada, per esclatar de goig, per plorar i riure amb mi, heu de saber que mai ho vaig oblidar. Vull agrair també a eixos xurats que mostraren la seua confiança per seleccionar el 73 candidats xiquetes a anar a Fonteta i a les 7 persones que després triaren a les 13, que estem avui així. Les meues companyes, les meues companyes de viatge, la meua cort. Gràcies per donar-me l'oportunitat de ser la vostra màxima representant infantil en guany. Suposa una gran alegria i al mateix temps una gran responsabilitat. Però estic convescuda de que amb la vostra ajuda i amb els, i amb elles tot anirà bé. Per la meva part no ha de faltar l'energia, la il·lusió, el compromís, el respecte, les a les tradicions i l'amor a la nostra festa. Sempre he pensat que fer les coses com cal no ha d'estar renyit en passar-se bé. I de segur que en guany anem a divertir-se i a riure molt. I ho farem de la mà de Maria Estela i la major. I hi haurà vegades que a nosaltres ens tocarà ser un poquet més adultes, però també vull que elles tornen a ser un poquet més xiquetes. I així la suma de 13 més 13 ja no serà 26, sinó una només, una família fallera, que portarà el nom de la nostra festa a tots els racons i que, preocupa, i que procurarà guanyar-se el vostre orgull i la vostra estima. Gràcies, Laura i Paula, per mostrar-nos el camí i ser el millor espi on poder mirar-se. Espere saber donar continuïtat al vostre treball i aportar tot el que puga de la meua part. Ja estic preparada per passar son per aguantar pentinada de moltes hores, per acabar dels deures per la nit, per estar vestida i a punt cada dia i tantes altres coses. En definitiva, per a viure un any que segur, segur recordaré sempre. Visca en les falles i visca València!